tres llopets i el porc és una gamberrada. Hi ha un pobre porc que quan va a l'escola té la mala sort de dir-se López Martínez de cognom. I vosaltres direu, i per què és una mala sort? Perquè ha de compartir el pupitre amb els López López, que són tres llopets als que sa mare, que són exactament igual perquè són bessons. Estos no són sols millor que ells en matemàtiques, en gramàtica, sinó que més li fan la vida impossible, li furten el bocata... Bueno, arriba un moment en què el pobre porc ha de fugir d'allí perquè si no acabaria destrossat. I quan és gran torna fet un porcarro impressionant, un cerdo repugnant, asquerós, ple de mosques, a venjar-se, i el que fa és jalar-se aquells tres desgraciats de llopets que li han fet la vida impossible. Ja sé que no és una història molt edificant, però jo sóc un escriptor, no una empresa constructora.